Bon dia i benvinguts de nou a casa per fer un altre experiment. Ben senzill, amb materials casolans, pels més petits, per tota la família. Avui farem sorra màgica. Sorra màgica, de fet, és un nom comercial. Podríeu haver vist alguna vegada en alguna botiga de joguines o de jocs científics. Per fer aquest experiment ens farà falta algun recipient, un tafel a la barreja, una mica de colorant alimentari per donar color a la nostra sorra, uns recipients on provar que la nostra sorra realment funcioni. Jo posaré guants per manipular la sorra i, a més, important, un repel·lent d'aquests que serveixen per posar les sabates i fer que no hi entri l'aigua. Això és fonamental. Esclar, i la sorra... Li he demanat al senyor Terraplana que l'anés a buscar. Ja fa mitja horeta que ha sortit, deu d'estar a punt d'arribar. Mira que bé. En Pep m'ha demanat que agafi sorra fina i ja vaig preparat. Porto una bossa, porto una lupa i unes pinces per agafar granet a granet. Poder hi estaré una miqueta, però la sorra serà molt i molt fina. A veure... Sí... Vale, aquest va bé. A veure, aquest altre... No, aquí hi ha un pèl, aquest no. Vinga. Bueno, no us vull entretenir, feu la vostra, Tarda una mica, no? Fins i tot s'està fent fosc, Què deu de fer aquest home? No, mira, mica en mica, vaig fent, mica en mica, a veure aquest altre d'aquí. No, és molt gran aquest. A veure, un altre. Sí. Bueno, feu la vostra, Ja teniu coses a fer, no? Uf! No sé pas què fa. Ja porta 2 o 3 hores fora, aquest home. Però si havia d'anar aquí baix al riu a agafar una mica de sorra? No sé, és tot un personatge ben especial, aquest home. Ai, esperarem una miqueta més. A veure. Estic ben cansat, Aquesta no, massa gran. A veure, aquesta... Em sembla que ja n'hi ha prou. Espero que n'hi hagi suficient. Mare meva. Mira, sort, em sembla que ja arriba. Home, tu has vingut molt tard, Què deus d'haver estat fent? No m'ho vol pas dir. Bueno, gràcies, senyor Terraplana. Mira, feia falta la sorra, sí, esclar, ha de ser ben fina. Això sí, Va. De totes formes, tampoc l'hem de vendre. Vull dir que, si és fina va més bé, però si no és molt i molt fina, a veure. Ja sabeu que la sorra es mulla. De fet, quan feu castells de sorra, el que esteu fent és humitejar una miqueta la sorra perquè els granets o les pedretes que formen part de la sorra s'enganxin entre si. Aquest és un fenomen una miqueta difícil d'explicar per als més petits. Per als més grans sí, ho diré, Es formen enllaços per pont d'hidrogen. Va, això els més petits no en feu cas, Vol dir que és com si hi hagués una mena de cola, que enganxa els granets entre si. Però és una cola que no s'enganxa gaire. És com això dels pòstits, que s'enganxa i es treu. És una cola que no és gaire forta. I això ho fa l'aigua, una mica d'aigua, perquè sabeu que si n'hi poseu molta d'aigua, s'esmicola el castell, veritat? Bé, doncs ara el que farem serà, primer pintarem de color aquesta sorra, per fer-la més bonica. I després hi posarem aquest repel·lent d'aigua. Va, anem-ho a fer. Em posaré guants. Molt bé, 1 i 2. Ara de guants ja en tindreu a casa, que sí? Sí, ara per sortir gairebé per tot arreu on anem ens hem de posar guants. En fi. Poder no caldria, Però, mira, per ser les mosques, almenys segur que aquesta primera part no cal, Perquè, total, farem servir sorra i colorant alimentari. Va, em posaré força, mira,
tot això, va, perquè quedi ben vermelleta. Vinga. Així. Vinga. I ara, bueno, i ara remenar. Hi ha força sorra, poder... Bueno, molt vermella no està quedant. És que jo no sé què ha passat. Però es veu que també costa molt de trobar el colorant alimentari ara aquests dies. Suposo que la gent es queda a casa, fa pastissos o fa experiments. Ja està ben remenada, més o menys. Ha quedat d'un color uniforme, no hi ha cap tros que no estigui de color vermellet, veieu? Veieu? Més o menys? Va, doncs vinga. Doncs jo crec que l'experiment ja es veurà bé. I ara, el més important. A part de la sorra, el més important és aquest producte. Aquest producte impermeabilitza. Aquí diu que es fa servir per les sabates, però jo crec que també va bé per posar la roba. Per exemple, jo recordo quan anàvem de càmping que les tendes de campanya no eren tan bones com les d'ara. I en les tendes de campanya també s'havien de ruixar per fora perquè quedessin impermeables. Si veu com un paraigües? Molt bé. Què fa que una cosa sigui impermeable? Doncs fa que l'aigua no la travessi. Molt bé, va. Vinga, anem per feina. Vaig a tirar una miqueta, així... Això s'ha de remenar ben remenat. Si ho voleu fer a l'exterior, perquè no us molesti aquest spray, ho podeu fer. Jo aquí, mira, com que la cuina és una miqueta gran, veieu, així, vaig fent, vaig remenant, i intento que tots els grans quedin molls. Ara remeno una miqueta més perquè s'assequin. Doncs ja la tenim. Mireu, l'he deixat fins i tot assecar una mica a sobre un paper de diari perquè s'esventili una miqueta. Bé, doncs ja ho tenim, veieu que ja està ben eixuta, està ben seca, Doncs ara anem a provar si funciona. Va, primer ho provarem amb una miqueta d'aigua i una ampolla transparent. Així, vinagre, una miqueta... Oh! Sí que funciona, però acosteu-vos, que ho veureu més bé. Ara ho veieu millor, veritat? He posat la fusteta blanca, perquè amb aquest fons crec que encara es veurà una miqueta més bé. Doncs si us sembla, anem per començar. I agafo, ho farem amb una cullera. Mireu què fa. Oh! Heu vist? Mira. Heu vist quina forma més curiosa que fa? Mira, tornem-hi, Mira. Oh! Mira. Oh! Va, ara l'agafarem amb els dits. Així, i el deixaré caure... Mira. Heu vist què fa? Que fa com un xurro? Mireu. Tornem-hi, Mira. Això la sorra normal no ho fa pas, Fins i tot si ens acostem més amb la càmera, veurem com la sorra no està dipositada de forma uniforme. Vol dir que hi ha com muntanyetes. Segurament, si la sorra fos sorra no impermeabilitzada, això ens quedaria una superfície completament llisa. Fins i tot, si aquest experiment us surt molt i molt bé, si traieu l'aigua, la sorra d'aquí estarà seca. Depèn de l'impermeabilitzant que feu servir. Ara faré servir l'altra ampolla. A veure si amb la nostra sorra puc fer una mena de lava del volcà. Oh! Cau cap a l'altre costat, el giraré. Mira. Oh!
Mireu, sembla una llau! Uala! Que curiós! Ara agafaré la càmera i us hi costareu una miqueta. Hold up. Hey, well, my be thinking we soft. We don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up. Hey, well, my be acting too. Doncs ja heu vist quin experiment més senzill, amb materials casolans, i que sorprenent l'aspecte d'aquesta sorra, impermeabilitzada. Realment, l'home que va inventar el nom de màgica, bé, va fer un encert, perquè realment és molt curiós el comportament d'aquesta sorra. Una cosa, la sorra aquesta es pot reciclar. Poder no gaires vegades, depèn de com us hagi quedat d'impermeabilitzada. I segona, no la llanceu al vàter, ni tampoc la llanceu al rebuig orgànic, perquè aquesta sorra l'hem tractada amb un impermeabilitzant i, per tant, no es comporta com la sorra que no ha estat tractada. Llanceu-la al rebuig. Espero que us hagi agradat aquest experiment, que el proveu de fer i que trobeu que la ciència també és divertida! It's the one and only Double G. Snoop Dogg. Da-da-da-da-da. You know I'm mobbing with the D.R.